Des que el pare Manyanet fundà l'Escola Santa Maria de Blanes, mantenim la mateixa il·lusió i el mateix compromís amb la tasca d'educar de forma integral a nens i joves perquè puguin desenvolupar plenament totes les seves capacitats. La nostra escola fomenta aquells valors cristians que fan créixer l'alumne de manera integral. Ha de saber ser, saber estar i saber fer. Els valors es treballen i estan presents en totes les accions de l'escola. L'alumne és acompanyat per un tutor que vetlla pel seu desenvolupament personal i acadèmic. Des de l'etapa d'educació infantil fins a l'ESO, comptem amb el gabinet psicopedagògic que atén a la diversitat tant en la seva vessant acadèmica com emocional, ja que sense aquesta no hi ha aprenentatge. Amb vosaltres des de sempre i mirant al futur.